L'altre dia vaig ir al periòdic Mediterrani una notícia que deia el següent: el doble èxit d'Indiana Jones, el fanfilm rodat a Penyíscola, triomfa en YouTube. I avui estem amb Lluís Ortega, que ell és el director del fanfilm. Benvingut a la Panderola, Lluís. Hola, gracias. Buen día. Conta'm un poc què és això del fanfilm. Pues bueno, un fanfilm és una pel·lícula feta de baix pressupost per fans i dedicada per a fans d'un personatge, una saga, una sèrie de pel·lícules com pot ser Indiana Jones, Star Wars, Harry Potter, i bueno, nosaltres ens vam centrar en Indiana Jones, que és el nostre personatge d'aventures preferit. Quants anys porteu fent aquest projecte? Pues bueno, la última pel·lícula, que és la més gran, la que hem tingut més recursos, més sponsors i tot, hem estat en total 5 anys, perquè ens va agafar la pandèmia entremig, però bueno, en total és una trilogia i potser hem estat 8 anys, en total, des que vam començar. Ostres, són molts anys, perquè detrás hi ha molt de treball, no? Sí, moltíssim treball. Aquesta última pel·lícula vam intentar crear perquè cada any es creen diversos fanfilms internacionalment parlant sobre Indiana Jones i vam intentar fer el més gros demanant ajudes a tot Espanya, a les millors localitzacions que teníem per aquí a la vora, entre Aragó, Comunitat Valenciana, Catalunya, i bueno, quasi més d'un centenar d'extres, cavalls, motocicletes, de tot, de l'època, per fer algo que destaqués, no? I de moment està agradant moltíssim en les més de 300.000 visites. Això anava a dir-te, perquè jo tinc així que la pel·lícula impulsada per els veïns del nord de Castelló i Tarragona suma quasi 300.000 visites. Això són moltes visites en YouTube. Sí, la veritat és que sí, perquè la van penjar recentment, no fa ni un mes, penso que la van penjar, i la veritat estem sorpresos de que estigui... No de que estigui agradant, perquè ho han fet el millor possible, però sí d'aquesta viralitat, lo viral que s'ha fet el projecte, el llargmetratge. Lluís, i la gent en comentaris, perquè a YouTube tu pots reaccionar, pots ficar m'agrada, no m'agrada, pots comentar. Què comentaris rebeu o què vos està dient la gent que el veu? Bueno, los comentaris, la majoria són positius, superpositius, perquè veuen l'increïble esforç que hi ha hagut darrere i en el baix pressupost que teníem. I clar, això s'ha de compensar en molt d'esforç, molta imaginació, com aconseguir escenaris impossibles, com és Penyíscola, que sé que a Jocs de Trons o el Ministeri del Tiempo van pagar un dineral per a rodar allí. Nosaltres ens ho van deixar de bades i clar, tot l'atrezzo, tot, que està patrocinat pel Gran Hotel Penyíscola, que ens va comprar tots els tratges dels alemanys i ens els va regalar i ens els va enviar. Vull dir que tota l'ajuda que hem tingut, la hípica Molí Hospital de la Sénia, que no només ens va deixar els cavalls, sinó que damunt ens vam fer d'especialistes eqüestres en les escenes d'acció a cavall. I vull dir que una passada, una passada. I com a comentaris negatius només, que troben a faltar Harrison Ford. Clar està, però no teníem pressupost per a contratar-lo. Home, no podem contratar a tot el món, que ells demanen molt. Lluís, i per què vau escollir Penyíscola? Penyíscola, bueno, la pel·lícula tracta sobre... Sí, perquè estàs comentant que, òbviament, vos ho van cedir, hi ha sèries que s'han rodat ahir que han pagat molts diners per aconseguir aquesta localitat. Vosaltres, per què vau escollir això, aquesta localitat en general? Bé, necessitàvem un castell gegant. Llavors, el castell de Wewelsburg, que és el castell real que va ser considerat el Vaticà nazi, clar, el teníem que representar, però, òbviament, no teníem pressupost per anar fins a Alemanya. Llavors, clar, jo vaig fer un plantejament de veure aquell castell tan gegant, com fer-lo, i vaig escollir els castells que teníem més a prop i, tot i que Penyíscola me pareixia inaccessible, vaig dir, per què no? I vaig començar... Sí, vaig tirar-me a la piscina i vaig començar a fer trucades, a fer propostes i bé, des de la Diputació de Castelló, tot. Al final me van donar via verda i allí estàvem, quan menys ens ho pensàvem, a la roda de premsa dins del castell ja explicant el nou projecte. Que guai. Bueno, i quantes persones van treballar detrás? Bueno, quantes persones hi ha detrás d'aquest treball, Lluís? Bé, el projecte
jo no l'hagués pogut fer sense Ben Dalmau, que ha sigut la meva mà dreta, que és el càmera i director de fotografia, però a part d'això està Jordi Reverter, que és un actor d'Ulldecona, que també ens ha ajudat en la direcció, una mica l'ajudant de direcció. També Aida Massip, que és una model d'Amposta, que també va ser la protagonista, i també Sílvia Forcadell, que ha sigut l'esteticient, la maquilladora, que també ho ha fet de vegades, i a part, doncs, ja et dic, moltíssima gent, i quasi han sigut quasi 100, entre extras i tot. Cada vegada que anàvem a una població, doncs, per la xarxa diem, necessitem soldats, extras per a fer soldat, i llavors la gent s'apuntava. Si via xarxes socials hem aconseguit tota aquesta gent increïble que ens ha participat altruistament. Lluís, i per a ser, per exemple, un extra, que dius tu, la gent s'apuntava, no calia cap requisit? Clar, a veure, per exemple, si havies de fer soldat alemany, doncs havies de portar el cabell curt. Tampoc diem que anessin rapats, però només que no anessin en un cabell massa excessivament llarg o barba, perquè llavors no colava, no? Demanàvem això, doncs, gent que anés pues, en el cabell curtet, que es ben la gorra i afeitat, i ja està. Vale. I quin és el context d'aquesta pel·lícula? Conta'm-nos. Per a que la gent s'intuï. Bé, passa al 1938, en plena apogeu de l'Alemanya nazi, i llavors pues, Indiana representa que està buscant el que és la relíquia del Sant Sudari, que és la túnica que va envoltar Jesucrist després de la crucifixió, i llavors, com a tota aventura d'Indiana Jones, pues, li otorguem uns poders màgics i tal, no? Però bé, la qüestió és que Indy surt de la seva vida tranquil·la de professor d'universitat perquè ha d'anar a buscar uns arqueòlegs que han sigut seqüestrats pel Tercer Reich, i entre ells està pues, una antiga amiga d'ell que li importa molt i llavors pues, té que anar a salvar-la. És una aventura d'un rescat, en principi. Lluís, si teniu un altre projecte relacionat amb això, tenim una segona pel·lícula d'Indiana Jones, podem dir, o no? Per ara descansem. Bé, aquesta ha sigut la més gran de les 3 que han fet. Llavors, ara ja es pot dir que són 3 pel·lícules independents, no? Però aquesta, després dels 5 anys, ha sigut grandíssima. Llavors, pues, ara ja d'Indiana Jones ja no tocaré res més, perquè és que, a part, és impossible que jo ara mateix pugui superar això, perquè ha sigut molt això. Jo ara estic... Aquest Sant Jordi he tret un llibre que es diu L'Amagatall d'Evan. Conta'm un poc aquest llibre, perquè és un nou projecte, també, no? Sí, estava escrivint un nou guió cinematogràfic, però vaig dir, vaig a provar la literatura, que trobo que tinc ganes d'aprofundir, perquè és un llibre molt psicològic, és una història d'amor, no? I L'Amagatall d'Evan, d'Onada Edicions, pues la veritat és que la gent m'està dient que li agrada molt, que enganxa i que és molt divertit. I dic, pues avant. I llavors, bueno, ara anar promocionant-lo i a veure si aconsegueix que enganxa la gent per a seguir una segona i tercera part, les que feien falta per a disfrutar aquest personatge, que és genial. Molt bé, perquè exactament, per exemple, la pel·lícula on la podem trobar i el llibre on el podríem trobar, Lluís? Sí, la pel·lícula la podeu trobar a YouTube. Només heu de posar Indiana Jones i el Santuari de la Orden Negra i ja us sortirà. I el llibre a qualsevol llibreria es pot demanar, i si no a Amazon, Casa del Libro, FNAC, es pot demanar a qualsevol llibreria d'Espanya. Molt bé. I tu que has tocat tant el que és la pel·lícula com el que és els llibres, què t'aporten les dues coses? Veus molta diferència? En quina te quedaries tu, si tingueres que escollir solament una? Bé, a mi m'encanta actuar. Actuar és el que més m'agrada, però a la vegada em defineixo com una mica com un contacontes. Llavors també m'agrada explicar aventures, no? I llavors, pues, clar, són dues coses molt diferents. Per això al llibre he fet 6 curtmetratges que en un codi QR des del llibre accedeixes a YouTube també i veus 6 curtmetratges que et completen el món del llibre. Llavors, clar, per mi actuar, escriure són dues coses diferents, però tot m'agrada. Inclús dirigir també m'encanta. Soc un apassionat de tot, de tot el que és explicar i contar històries. No podries decantar-te per cap? Per actuar. Se pot dir que actuar és el que més m'agrada, sí. Però seguit molt de prop d'escriure. Molt bé. I és molt complicat el viure d'actuar o de viure de l'escriptura?
No sé, és la primera novel·la que he fet. De moment encara no sé com anirà la cosa perquè realment és molt recent, no? Acaba de sortir a Sant Jordi, però bueno, jo em dedico a una altra cosa, és un dissenyador gràfic. Llavors, jo crec que és molt complicat només viure... Això és com un al·licient que tens, no? Ja. Sí. Molt bé. Bueno, pues Lluís, encantada de conèixer-te. Mira, tens algun llibre que està de camí o no? Estàs escrivint algo més? Sí, estic escrivint... Estic prenent notes per a la segona part de l'Amagatall d'Eva, però de moment només estic fent pluja d'idees per si la meva il·lusió seria continuar en aquest personatge. Llavors, de moment prenc notes i segons com veig, si a la gent li agrada, si la gent reacciona bé, l'escriuré o no. O potser llavors me decantaré per una altra nova història, un altre personatge, i ja veuré. Però, bueno, la meva il·lusió seria aprofunditzar molt més i seguir en aquesta aventura. Molt bé, o sigui que encara no t'has escrit res, tens ahí pincellers de lo que podria ser. Sí, de moment vaig fent l'esquelet del que podria ser la continuació. Molt bé, perquè exactament, per exemple, si ara continuarem aquest llibre, què t'agradaria contar en aquest nou llibre? Bé, com el primer és una història d'amor, també és una d'intriga, aventura, humor, és que ho té tot. Llavors, m'agradaria continuar en la mateixa línia, però entrar una mica més en una nova etapa, en una nova característica d'Evan que encara no s'ha contat a la primera part. Però no puc dir-ho perquè és un llibre ple de sorpreses. Llavors, no. M'agrada que la gent vagi descobrint-ho, com a la primera part, que la gent me diu és que a mitjan novel·la m'has pegat tota la mitja volta al llibre, no m'ho esperava, i dic és que és la gràcia. Llavors, el segon seguiria en la mateixa línia. Això agrada, Lluís, que te canvien tots els plans que tenies tu ahí en el teu cap. Sí, és molt psicològica, aquesta novel·la. I quan escollisses el nom de la pel·lícula o del llibre, això ja sorgís abans o al final del llibre? Per exemple, has acabat d'escriure el llibre i sorgís la idea de pues jo al meu llibre li diria aixina, o és al principi? No, al principi el llibre s'havia de dir Evan a seques, de moment no, però va ser a mitant. A poc va sortint i li canvies, lo tornes a canviar, fins que realment al final surt. I l'Amagatall d'Evan va sortir més o menys a mitant. Molt bé, doncs Lluís, moltíssimes gràcies per estar així a la Panderola, per contar-nos tot el que ens has contat, que és molt interessant, i jo no dubte anar a comprar-me el llibre i veure ja a YouTube aquesta pel·lícula que té un pintón que estic ansiosa de veure-la. Moltíssimes gràcies, ja la comentarem. Moltíssimes gràcies a tu, Lluís. Adeu.